Doncs ens fa gràcia que 70 anys després encara continuï una feina que vam fer nosaltres, però encara hi va haver una generació una mica anterior a nosaltres, però esclar, ja no hi són avui en dia. I hem d'explicar que en aquell temps es havia d'estar sota la protecció de l'Església, perquè si no, no es podia fer la feina que podia fer un agrupament escolta. Aquesta va ser la història, i en aquests anys fa gràcia que al cap de tants anys doncs continua bé i continua viu tot aquest moviment. Per mi és molt difícil deslligar la meva vida sense l'escoltisme. Vaig entrar a l'escoltisme a 13 anys, com segurament molts. Per mi va ser una finestra oberta a la llibertat. Després, del que en tinc molt bon record, és d'haver sigut aquella. Jo estava a l'agrupament Maria Antònia Salvà i vaig passar al Jaume Caresmà, on tot eren nois només. I jo venia de l'agrupament de noies. Això, en aquell moment, per mi va ser un pas important. El destí de la vida va voler que el Lluís trobés el seu final de camí sent cap d'agrupament. Quan feia molt poc que en Josep, el seu germà, portant els pioners, sent cap de pioners, va trobar el seu final de vida a Arties. Com podeu veure, la meva vida, bo i dolent, està lligat a l'escoltisme. Això és una història que queda marcada, no aquí, al Cau d'Igualada. A tots els companys d'altres llocs que has trobat, és tot és el mateix. Sí que és cert que en aquell temps, després de la guerra, quedava molt marcat els que eren del règim i els que no eren. I això ho tinc de deixar molt clar. El mateix que els estudis deien la formació de l'espíritu nacional, t'obligaven a fer-ho, però amb els del Cau ja no hi entraven, ja quedaven suspesos abans d'entrar a l'examen. Aleshores, el Cau feia una il·lusió, perquè esclar, tu comences als 12 i 13 anys i t'expliquen la llibertat i el sortir a fora, només somiaven això, marxar. I anys enrere encara recordo que plorar només en torno a veure una senyera que era diferent de la que teníem a tots els ajuntaments. És clar, això et marca. Uns els agradarà d'una manera, els altres d'una altra, uns van sortir molt excursionistes i entre aquest grup de nois hi ha de totes maneres. I, doncs, al cap d'uns anys hem continuat sent amics i així, encara que dintre el mateix Cau hi havia els excursionistes i els escaladors i els que tiràvem a jugar a bàsquet o ens agradava més anar a ballar.